fa uns anys, quan va haver-hi un malalt que va fer la presentació de la peregrinació, crec que aquella experiència, el que ens va recordar aquella persona referent al fet de Lourdes, m'ha servit cada any. De fet, cada any rellegeixo aquella pregària que va fer aquell malalt i serveix com un inici de la peregrinació. Evidentment, primer de tot, sense cap dubte, vejam la que dubti, no. Crec absolutament en Déu, en la Mare de Déu, té que creure els miracles. Una altra cosa és miracles de Lourdes. Jo penso que els miracles de Lourdes la gent està buscant, estan esperant, i petits miracles o grans miracles que en realitat són molt més importants que els miracles físics, són miracles cara a la conversió de la persona, cara a la mentalitat de la persona. Bueno, això jo crec que és molt més important que el que un estómac cicatritzi o no una úlcera, posem per cas. Sí, crec en els miracles. El miracle físic de malaltia en el qual una persona deixa de ser malalta, i el miracle també espiritual, en què aquella persona deixa de patir aquella angoixa, aquella por, aquella tristor, canvia la seva vida. També per mi és un miracle i així ho entenc. El viure per tu egoísticament i pensar que vius en una societat en què pots compartir i de què és veritat l'amor en què pots experimentar, per mi això és un miracle. I per tant, hi crec en els miracles. Jo no n'he vist cap, però vull dir, crec que existeixen, i a vegades penso que els miracles són... potser ni ens n'adonem, ens passen desapercebuts, perquè petits detalls i coses que ens passen durant aquests dies a Lourdes i fins i tot, bueno, durant la nostra vida, a vegades són petits miracles. En aquests 125 anys tenim el testimoni d'un llibre de vida, com cada malalt, tocant la roca, ha trobat el que en diem el miracle de l'esperança. És possible que el malalt sigui el portador més gran d'alegria i d'esperança. Vam venir a viure i a veure què és el que passava a Lourdes, era la meva fe, la meva fe en Jesucrist, la fe en la Mare de Déu.
i una noia que era la nostra peregrinació no parlava francès i se'ns va acostar i va dir, és que tinc un problema molt greu, diu, me podeu dir si me puc rentar el cap, diu, perquè jo tinc un tumor al cap i no sé si me'l puc mullar amb l'aigua de Lourdes. Vull dir, la senzillesa, no?, de la pregunta, diu, bueno, com pots que l'aigua de Lourdes et faci mal al cap quan el que hi tens dolent és a dintre, no? I va ser una cosa que a mi, bueno, me va fer trontollar tants de principis i tantes... Bueno, la senzillesa de la pregunta de la noia, no? Estava allà i va dir, me puc mullar el cap amb l'aigua de Lourdes. Això va ser... I el motiu de venir a Lourdes, bàsicament, era per viure una mica la realitat de tota aquesta gent, dels malalts, d'estar junt amb ells, d'escoltar-los i de compartir la seva experiència de Maria, sobretot, no? M'ha servit per recordar, doncs, amb elles, i amb la meva mare i amb altres persones que m'acompanyen, diferents experiències al llarg dels anys. Recordava l'experiència d'una vegada que ens van avisar a tot un grup de metges que estaven en aquell moment a la peregrinació, a diferents peregrinacions, anar a confirmar, doncs, si hi havia possibilitat que hi hagués un miracle en una situació. Penso que aquella experiència va ser molt intensa, però evidentment n'hi ha moltes més, és a dir, en el fet d'escoltar, d'estar més a prop de la persona, i una mica tot el procés vas revivint que cada any, doncs, hi ha una experiència diferent, no?